En aquest vídeo veurem la centaura, Centaurium erythraea. És una planta erecta. Pot arribar als 50 centímetres d'altura. Viu a les pastures seques i a les landes. Família de les gentianàcies. Les flors són de color rosa amb fluorescències a dalt de la planta. Les flors fan entre 1 i 1,5 centímetres de diàmetre. Els 5 pètals estan soldats formant un tub a la part de sota i s'obren 5 lòbuls en un pla horitzontal. Té 5 estams. El calze de la flor fa una sanefa triangular de 5 dents. Les flors estan obertes durant el dia i es tanquen cap al vespre. Floreix del juny a l'octubre. El fruit és una càpsula. La planta conté diversos principis amargants, com són la genciopicrina i l'eritrocentaurina, glucòsid amargant. La centaura és molt amargant, valor amargant de l'1 en 3.000. Se la coneix pels noms fel de la terra o bilis de la terra. La planta, i en particular les arrels, s'utilitzen per fer aperitius i begudes tòniques amargants. La infusió de les flors obre la gana i tonifica l'estómac. El seu nom, Centaurium erythraea, prové de la mitologia grega en què el centaure Quiró, gran coneixedor de les plantes, es va curar amb aquesta planta d'una ferida de llança. La paraula grega erythros vol dir roig. Els seus noms: Centaurium erythraea, en català centaure, fel de la terra, bilis de la terra, en anglès common centaury. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.